la Generalitat ha estat incapaç de donar-nos ni una sola dada de contagis a centres comercials i, per tant, justificar aquest tancament. És més, al revés, quan els percentatges de contagis de Covid es donen amb un percentatge altíssim, i aquí sí que cito dades del Departament de Salut, contagis amb domicilis privats, amb trobades d'amics, nosaltres aquí no hi tenim res a veure. Per tant, i sobretot quan hem sol·licitat aquesta informació, mai ens els han donat. Des que va començar la pandèmia aquí a Catalunya, portem 155 dies tancats. Això vol dir més del 50% dels dies que podíem obrir hem hagut d'estar tancats. Això en si mateix ja és molt salvatge, però és que portem 2 mesos més tancats que les grans superfícies. No sabem per què, no s'ha tractat igual els centres comercials que les grans superfícies. Quan parlem de grans superfícies, tothom sap que és el Corte Inglés, un Ikea, un Leroy Merlin, etc. 2 mesos menys que ells. I 3 mesos menys que el comerç de carrer.